Presidenta Romà, no és habitual que jo li pregunti a vostè per la línia informativa. Normalment adreço aquestes preguntes als directors de TV3 i Catalunya Ràdio, però avui m'agradaria clarificar que la meva preocupació és més corporativa que sobre un tema concret. Hem llegit últimament amb preocupació notícies que diuen que el cervell de Tsunami, concretament el senyor Soler, coordinava amb 26 periodistes de mitjans importants i alguns d'ells significativament amb els mitjans de la corporació, una informació coordinada sobre activitats de Tsunami, i això s'ha ajuntat amb altres informacions que surten, que hem llegit a les notícies, que diu que en proves d'accés a TV3 hi ha una mena de control ideològic. O sigui que d'alguna manera no s'avalua només la professionalitat o la capacitat professional dels periodistes, sinó la seva determinada adhesió a un marc ideològic. Vostè sap que jo soc periodista, m'agradaria mantenir aquesta pregunta en uns termes molt professionals, molt institucionals. Miri, tots tenim ideologia, tots tenim idees. Jo avui, miri, m'he presentat amb una samarreta de S'ha acabat. Suposo que això és el més a prop que estaran els nois de S'ha acabat de sortir a TV3. Aprofito per fer-los una mica propaganda. I van estrenar un documental al Cinès Aribau de Barcelona explicant la gènesi d'una organització juvenil que jo crec que és notícia i que no n'he vist mai notícies a TV3, tanco el parèntesi, però en fi, diguem-ne, a mi el que em sembla molt preocupant és que vostè ha arribat a la corporació venent-nos una professionalització dels mitjans. I jo penso que en alguns aspectes sí que se n'està sortint, la plataforma 3CAT, una sèrie de continguts, diguem-ne, no polítics. Però què hi ha de la politització de fons, la que no es veu, diguem-ne, la que determina si un periodista per trobar feina o per no trobar feina, diguem-ne, ha de passar un determinat control ideològic. A vostè aquestes informacions li preocupen, no li preocupen? Ha iniciat algun procés de comprovació? Té alguna cosa a dir-me? Moltes gràcies, diputada. Presidenta, quan vulguis. Gràcies, president. Senyor diputat, deixeu-me abans de donar resposta a la pregunta expressar la preocupació per les persones que estan patint l'incendi que va haver-hi a València i també el ple suport als professionals que hi són, tant els serveis d'atenció en una situació tan dramàtica com aquesta, com poden ser bombers i serveis sanitaris, com també els periodistes que ens permeten que tota la resta de la ciutadania puguem estar-ne informats i tan necessari en uns moments com aquests. Respecte a la pregunta, en primer lloc, crec que valorar per part meva el que altres mitjans diuen i diuen, com deia algú, no em pertoca, i menys en un context en el qual estem parlant d'un passat en el qual jo tampoc formava part de la corporació. Per tant, en tot cas, sí puc dir que els nostres professionals passen processos de selecció rigorosos en els quals no hi ha un biaix ideològic, perquè les proves de selecció, que a més hi participen fins a 2 comitès d'empresa, són proves rigoroses perquè després puguem explicar els resultats d'aquestes proves de selecció. I a més, que els periodistes que tenim dins la nostra casa, tant a TV3 com a Catalunya Ràdio, com també els companys de digitals, tenen uns codis deontològics que han de complir, uns llibres d'estils, uns consells professionals que fan seguiment dels tractaments de les notícies a l'hora d'un CAC, que també com a regulador també està sobre la informació que nosaltres publiquem, i per tant des d'aquest punt de vista vull pensar i a més intensifiquem des del Consell de Govern de la Corporació aquest seguiment del llibre d'estil i aquesta necessitat de que puguem treballar des del rigor, des del pluralisme i des del tractament de la informació amb un punt de vista molt rigorós, i així és com nosaltres ens vam situar en aquesta casa, així és com ho hem expressat al comitè de direcció, als companys professionals, als caps d'informatius, als responsables del llibre d'estil i als consells professionals, com deia, i comitès d'empresa. Per tant, res més a afegir-hi sobre aquesta qüestió. Gràcies. Gràcies, presidenta. Diputada, quan vulgui. Gràcies, presidenta. Bé, només dir-li que les informacions fan referència a un informe de la Guàrdia Civil, o sigui, no és merament fer volar coloms, i bé, reiterar-li la meva preocupació. Senyor Romà, jo sempre he dit, sempre he defensat la gran professionalitat de la majoria de professionals que treballen a TV3 i a Catalunya Ràdio, però si un professional, per ser-ho, insisteixo, ha de passar a parlar-ho, no ens en podem refiar. Jo li recomano que no badi, que no ens faci badar i que s'ho miri. Gràcies.